Sevillanes, flamenc i cajons s'han tornat a sentir un any més i per tercera vegada al barri dels Estalvis. La plaça Joan Alsina es va guarnir durant tot dissabte de clavells, garlandes i un embalat per donar pas a la tercera fèria d'abril que organitza el barri. A les 12 del matí i fins gairebé a les 11 de la nit, el centre dels Estalvis va acollir tots aquells que van voler participar en aquesta trobada flamenca. Cantaores i guitarres van oferir diverses actuacions musicals, però les sevillanes i les danses també van tenir el seu moment de glòria en aquesta tercera fèria. Escoles de dansa com Vocaciones o companyies i quadros com Flamenca Contratiempo o Salerito van omplir l'escenari de traça i art. Tota una celebració que va ser seguida per grans i petits aficionats a aquest estil musical. Grans taules plenes de famílies i amics es van anar omplint cada vegada més a mesura que avançava la tarda. El barri dels Estalvis i el seu centre neuràlgic, la plaça Joan Alsina, es van convertir dissabte en un autèntic tabral flamenco pel que van actuar diversos artistes locals d'aquest estil musical. Des de l'organització, aquesta tercera edició de la Fèria d'Abril es valora així. Estamos muy contentos porque nos ha respetado mucho el tiempo y aparte porque la gente está colaborando. Nos gustaría que hubiera un poquito más de movimiento, pero está bien. La gente ha respondido, han venido los caballos, ha venido el coro rociero, gente a cantar, que siempre contamos con ellos, y gente a bailar. Y este año ya es el tercer año consecutivo que lo hacemos y cada vez vamos a más. También hemos salido anunciados en la radio, en dos radios importantes de Cataluña, toda la semana. Y bueno, iremos a ver si el año que viene montamos la cuarta Feria d'Abril del barrio de Estalvis. Així l'any vinent, la que serà ja la quarta edició de la Fèria d'Abril dels Estalvis, s'agafa amb il·lusió, forces i ganes i amb el convenciment de que, pel que indica la trajectòria, serà encara millor que l'anterior, la d'enguany.